Senyor Pujol. Per al·lusions, senyora Levi, m'ha fet molta gràcia... Endavant, senyor M'ha fet Pujol. molta gràcia, és l'alçada, que costa parlar amb aquests micròfons, a veure si amb aquest hi ha més sort. Vostè, senyora Levi, no és que no li agradi el meu to, és que no li agrada el que dic. I és que no entraré en discussions, de debò, no hi entraré. Només una cosa. El que sí que m'agradaria que qualsevol diputat d'aquesta cambra aixequi el dit i m'interpel·li el dia que jo amenaci algú en aquesta cambra. Les opinions poden ser molt diverses, però l'amenaça permanent en la que vostès viuen, de debò, no la faré servir mai. Sí, no, s'estranyen de l'amenaça. Escolti'm, s'ha passat l'estona de la seva intervenció dient cuidado, i cuidado, i cuidado. Cuidado de què? Cuidado de què? Escolti'm, el dia que nosaltres ens expressem des de l'amenaça, que algú m'ho faci veure i els donaré la raó. Però mentrestant, respecte, respecte i respecte, només faltaria. Molt bé, que